Són imatges enregistrades pels pescadors d'arrossegament d'Eivissa. Llancen a la mà desenes de tonyines vermelles que han trobat mortes a les seves xarxes. Segons la denúncia que ha fet el Consell d'Eivissa al Ministeri d'Agricultura i Pesca, aquests peixos són fruit de la pesca de sobreexplotació en aigües pitiuses. Els tonyinaires descarten les peces que no poden vendre i les retornen a la mà. Causen així danys ecològics i també les embarcacions d'arrossegament. Bon dia. Segons el propi Consell, des que va començar la campanya de pesca de la tonyina vermella aquest mes de maig, aquesta pràctica il·legal s'està convertint en freqüent entre les flotes de tonyinaires. I avui s'han conegut més detalls de la polèmica resolució de llibertat en fiança per als membres de la manada. L'Audiència de Navarra considera que poden sortir al carrer perquè no hi ha perill que repeteixin el seu delicte i que tampoc hi ha risc de fugida. La Fiscalia de Navarra ha anunciat que presentarà recurs contra la llibertat sota fiança mentre s'espera que els membres de la manada surtin de la presó en les properes hores. La resposta ciutadana a la decisió del tribunal es va veure ahir vespre a desenes de concentracions de protesta al carrer. I en la seva primera entrevista televisiva, la nova delegada del govern de l'Estat a les Balears ha dit a l'IB3 Notícies que té una clara intenció de retirar els recursos contra el pagament de la carrera professional als funcionaris i contra els ajuts al català. Rosario Sánchez assegura, però, que la retirada s'ha de confirmar amb la nova advocacia de l'Estat. El sindicat UGT confia que aquestes negociacions arribin a un bon final amb la retirada dels recursos. La nova delegada ja s'ha reunit també amb policia i guàrdia civil per coordinar l'arribada dels reforços de l'estiu. El Consell de Govern ha aprovat avui la llei de residus de les Balears. Entre els objectius de la normativa, que ara comença la tramitació parlamentària, hi ha la reducció dels residus i evitar l'ús de les bosses de plàstic. És la desaladora de Santa Eulària. Fa un any que està preparada, però encara no ha subministrat ni una gota d'aigua als municipis eivissencs. La gestió la va recuperar el govern, cedida per l'Estat, però encara no s'ha fet la connexió que la fa operativa. Mantenir-la costa 30.000 euros al mes. I així com veig, estan als carrers de Manacor després de les primeres 38 hores de vaga en la recollida de fems al municipi. Avui han continuat les reunions entre les parts afectades sense que s'hagi arribat a cap acord. Sí que s'ha decidit que empreses i sindicats puguin negociar directament. I avui, 22 de juny, milers d'estudiants han dit adéu a les classes. Ja heu vist, ells se'n van de vacances i també ens desitgen un bon estiu. Avui han aprofitat per celebrar el final de curs. No tornaran a l'escola fins al 12 de setembre.